Hola, què tal? Tornem a estar aquí en un altre vídeo, en aquest curs de Word. Anem a parlar aquesta vegada de pics i numeració. Pics i numeració són aquests tres botonets que tenim aquí, val? Aquest serveix per fer pics, vinyetes en castellà, aquest serveix per fer numeració i aquest serveix per fer una numeració amb multinivell. Anem a començar amb aquest, que és molt senzill. Imagineu-vos que volem posar un numerar, diguem, aquestes, per exemple, està aquí que hi ha el software. Anem a enumerar això, anem a posar-li això d'aquí. Molt bé. Aquests puntets són el que surt de forma predeterminada, predefinida. I llavors el que hem de mirar això és a veure com ho podem canviar. Val? Això són els pics, és poder fer llistes amb alguna mena de simbolet o si volem numerar doncs ja farem servir numeració després, però bàsicament és això, poder posar aquí simbolets aquí a l'esquerra i poder fer llistes de coses. Val? Què passa si no ens agrada aquest puntet o estem cansats d'aquest puntet? El volem canviar, vaja. El que fem és anar aquí i mirar alguns dels que tenim de la nostra biblioteca, que pot ser diferent en cada cas, i veiem que no ens agrada. Val? Aquí tenim tots els que hem anat utilitzant en el nostre document, i són els últims que hem utilitzat, i el que fem és el següent. Anem a definir un pic nou, i tenim aquí diverses possibilitats. Bàsicament utilitzarem aquesta i després us dono una mini pinzellada d'això. ¿Vale? En quant a símbol, us he de dir que hi ha diversos tipus de lletra. En lloc de tenir lletres en el seu interior, el que tenen són simbolets. Per exemple, hi ha un tipus de lletra que es diu símbol. El que té és que està ple, per exemple, amb l'alfabet grec, té símbols especials. També hi ha un altre tipus de lletra que té símbols, que són aquestes d'aquí. Wingdings, Wingdings 2 i Wingdings 3. La Wingdings, mireu que hi ha un munt de símbols diferents. Per exemple, podríem triar doncs, aquest, la mà. Doncs ens agrada la mà, doncs estem d'acord. Veiem que ja tenim aquí la mà amb el dit allà apuntant i si li fem d'acord, doncs ja ho tindríem. Si no ens agrada, fixeu-vos que ja ens surt aquí, com que són pics que hem anat utilitzant, surten a la biblioteca, a més a l'esquerra perquè és l'últim que hem utilitzat. Anem a canviar-lo per un altre i en lloc d'utilitzar Wingdings podem utilitzar doncs, Wingdings 2. I tenim més tipus de simbolets. A la Wingdings 3 tenim altres símbols també. I també hi ha un altre que es diu Webdings, que té més símbols encara. Per exemple, si voleu fer, jo què sé, aquesta espècie d'altaveu, fem un d'acord, i ja ho tindríem, un altaveu. Si ens agrada, doncs perfecte. Això serien posar pics en una llista. D'acord? Molt bé. Què passa si tot això ho volem numerar? Deixeu-me que faci així. Imagineu-vos que jo ho vull numerar. Si ho vull numerar, li he de donar amb aquest botonet. És una llista de 15 paràgrafs, de fet, una llista de 15 coses. Què passa si no ens agrada aquest tipus i volem fer un altre? Volem posar aquest, que és el típic del número més un puntet, i sí, això aniria posant automàticament. Evidentment, si jo vull posar aquí una altra cosa, jo li dono aquí l'intro, aquest passa a ser 4, seria el 9, i la resta mouen de número un mes, en aquest cas. Si a mi no m'agrada aquesta numeració, puc vindre aquí i canviar-la. Per exemple, per números romans o per lletra. Aquesta, per exemple, n'hi ha unes quantes per triar. Ara bé, també el que podem fer és el següent. Puc vindre aquí baix i definir un format de nombre nou. Quan defineixo un format de nombre nou, jo li puc dir quin estil vull, per exemple, doncs lletretes, aquest d'aquí, i a més, què li vull posar aquí
davant o darrere d'aquest gris, que és el nombre que anirà canviant, val? Jo li puc posar coses. Per exemple, això. Llavors que li poso aquí a l'esquerra, també li poso un altre. I aquí li poso un petit espai i aquí un altre petit espai perquè es vegi. O puc fer així i li poso aquest simbolet. Doncs ja és una cosa diferent. Estem d'acord? I veieu que ha canviat el format que jo li he posat. Això d'aquí és perquè aquest és una mica més llarg del normal, llavors se n'ha d'anar al següent tabulador. Vale? El tema dels tabuladors ja el veurem en un proper vídeo. Vale? Ja tenim això. Què passa si amb això volem fer una llista numerada? Una llista numerada seria una llista multinivell. Perquè si us fixeu en aquest text d'aquí, en aquesta llista d'aquí, hardware, tenim intern, que és el disc dur, el processador, la memòria, i extern, que són els perifèrics, que són d'entrada i de sortida, i dintre d'entrada i sortida n'hi ha uns quants. I a part tenim el software, que pot ser lliure o propietari. Vale? Per això és una llista. Llavors el que faig és, quan jo vull que això d'aquí estigui dintre del hardware, el que faig és utilitzar aquests dos botonets. Utilitzo aquest per posar dintre del hardware i per posar un segon nivell, aquest d'aquí per anar un nivell a l'esquerra. Aquest per descendir un nivell i aquest per ascendir un nivell. Intern. Disc dur, així i així. El processador, així i així. La memòria també és un hardware intern. I ara el hardware extern l'hauríem de posar en el mateix nivell que intern. Per tant, hi faig un. I perifèric d'entrada estaria dintre dels perifèrics, sortida també estaria dintre dels perifèrics, i ratolí estaria dintre d'entrada, teclat estaria dintre d'entrada també, i monitor seria un perifèric de sortida. La sortida l'he de posar un més, aquí, al mateix nivell que entrada. Vale? La impressora també seria un perifèric de sortida. I el software aniria aquí. Fixeu-vos que la A ara és la B, hardware i software, i software seria propietari i lliure. Veieu? Això és una llista multinivell. Ara bé, i si no m'agrada aquesta llista com està? Doncs me vinc cap aquí i la canvio. Aquí tinc una biblioteca de llistes diferents. Aquesta és la més típica. 1.1 tenim l'1 i el 2. I tenim l'1.1, l'1.2, i tenim el 2.1 i el 2.2. I després dintre de l'1.1 estarà l'1.1.1, 1.1.2, 1.1.3 i així successivament. Aquesta és la més típica. D'aquí també se'n va una mica perquè és un tema de tabulador. Si no ens agrada cap dels que hi ha aquí, el que podem fer és definir nosaltres mateixos una llista multinivell. Fixeu-vos, doncs, mireu el que hi ha per aquí. Defineix la llista. I això són els diferents nivells. Això és el nivell 1, veieu? Nivell 2, nivell 3, nivell 4. Ho veieu? El nivell 1 és, aquí li poses en gris l'estil de nombre, que pot ser lletra, pot ser amb número, amb número romà, d'acord? I aquí li podeu posar un text que vosaltres vulgueu, puntet, un guionet, algo. Si voleu canviar, doncs podeu posar el vostre propi guionet, el vostre propi text aquí darrere. En el nivell 2 feu el mateix. L'estil aquest és el del nivell anterior, aquest és el del teu nivell. Per exemple, amb lletreta, si fem lletreta, doncs lletra. Si fem número, doncs número. I li podeu canviar doncs, el puntet, tot el que sigui, tot el que vulgueu. Així, amb els diferents nivells. I podríeu fer el vostre propi nivell. Jo crec que s'entén. Fixeu-vos, anem a canviar aquest, Anem a fer l'1, anem a posar-lo amb número. El nivell 2 el posarem amb número romà gran. El tercer nivell el posarem amb número romà petit.
perquè veieu com funciona, eh? A nivell 4 el posarem amb lletra majúscula i al nivell 5 amb lletra minúscula. Si fem d'acord, mireu com ho ha canviat aquí. El nivell 1 és el número, això és el nivell 2, que és número romà, aquí tenim l'1, aquí tenim el 2, això és el 1 més 1 romà, és el 1, 2 i 3, el número romà petit, això és el 1, punt 2 en romà, punt 1 en romà petit, punt A i B en lletra gran, i ja està, ja ho tenim. Vale? No tenim més nivells, però si tinguéssim més nivells, podríem vindre aquí i canviar-li el nivell. Vale? I fer punt A, punt A. A majúscula, punt A petita. Vale? Fixeu-vos que canvia, que funciona, Vale? Jo crec que amb això ja està. Com sempre dic, qualsevol dubte, fem a classe via comentaris en el nostre Classroom, si no ens veiem a classe, la propera sessió, i ja ho anem comentant, vale? Ja farem exercicis de tot això. Vinga, ens veiem a la propera. Adeu.